Molt bones i benvinguts al districte 21. Avui amb un programa força carregat. Parlarem d'art, també parlarem de dues propostes d'oci que ofereix el territori durant els propers dies i acabarem el programa amb David Benito i la secció Remember TV. Comencem. Comencem el programa d'avui, ja ho hem dit, amb la secció Per amor a l'art amb el nostre col·laborador Jaume Vidal. Jaume, què tal? Bé, com estàs? Com va tot? Molt bé, un goig. Sí, no? Sí, sí. Avui una secció que la partirem amb dos. Per una banda parlarem d'un artista molt especial, que ara sí. Ens diràs qui és, i per una altra banda parlarem d'una exposició que s'organitza a Deltebre, concretament. Bé, és important. Sí, bastant important també. Sí, sí. Comencem parlant d'aquesta artista. Qui és? Jo et volia parlar de Marina Abramović. Sempre que vinc aquí a Per amor a l'art intento contextualitzar una miqueta i fer algo que passa al món, algun artista del món, i després buscar un artista del territori, perquè veiéssim que al territori també tenim coses xules i buscar com a referents doncs, persones que han fet coses al món. No? I et volia parlar de Marina Abramović. I qui és? És una xica que s'ha fet famosa per desenvolupar el que es diuen les performances. Tu saps que en el món de l'art doncs, està el cine, la fotografia, la pintura, l'escultura, l'arquitectura, bueno, doncs, hi ha moltes arts, no? Però una de les maneres de representar l'art o d'explicar alguna cosa és fer una performance. Que la performance hi ha gent que l'emmarca més dins de les arts escèniques o el teatre, però no és així, és una peça merament artística en la que intervé el temps i sobretot el cos. Uh-huh. En moltes performances intervé el cos. Uh-huh. Marina Abramović és aquesta que estem veient aquí ara en pantalla, és aquesta noia d'aquí. Foto és més actual, sí, uh-huh. Sí. Per què és tan reconeguda? Pues primera perquè és una persona que va ficar el seu cos al límit. Vale? Quan... Què vol dir això? Això vol dir que l'ha ficat al límit i ara t'ho explicaré. Vale. Però quan tu fas una performance i vols explicar alguna cosa en el teu cos, has d'expandir tots els límits. Quan fas pintura has de pintar fins al màxim i quan fas escultura has de fer el màxim de bonic i el cos l'has de ficar al màxim. I ella va explorar els límits del cos. Quines relacions tenien les persones amb el cos i quin era, per exemple, l'espai vital. Ella va fer, per exemple, una peça, que no sé si la teniu vosaltres, que és que es va ficar en un museu als Estats Units, se va ficar en una porta, juntament amb una persona, nus, i tenies que passar pel mig. Tenies que passar pel mig. És a dir, invadien l'espai personal de les altres persones. Sí? Això del respecte al cos, o esta espècie de vergonya que tenim del cos o del cos nu, ella ho va posar al límit. I la gent tenia que, si volia passar per aquella porta, tenia que passar entre aquestes dues persones. I tenies que triar si posar-te de cara d'ella, de cara d'ell, com fer-ho, apretar més, apretar menys. Uh-huh. O sigui, això violentava molt a l'espectador. És a dir, no és que veigues una foto o veigues un vídeo i dius, ui, és que m'ha violentat, sinó és que tu senties aquesta violència. Uh-huh. I la violència no era d'ella per estar despullada, sinó perquè tu havies de passar per allí. És a dir, posar al límit a l'espectador, en aquest sentit. També, havies ficat el límit en ella, havies l'espectador. És el que es diu interpel·lar l'espectador o posar en context, fer important que la peça en relació a l'espectador. Uh-huh. Tenim un altre... més fotos de Marina. Mira, aquesta, què és Ui, això? Aquesta és molt forta. Sí? Aquesta és molt forta. Explica'ns. Resulta que Marina va tindre una parella, uh-huh. Vale, que era Olai, i resulta que van viure en ells i van conviure molt de temps i van estar molt enamorats i van forçar la seva relació tant que van decidir que s'haurien de separar. Vale? Un trencament normal. Però un trencament normal sempre demana pues, una separació. I la separació cada un pot anar pel seu lloc. No? Però una separació no és separació si no se sofreix.
si no hi ha dol. Llavors ells van agafar i des d'una punta de la muralla xina, i una va començar des d'una punta i l'altra va començar de l'altra punta, i van caminar durant molts de dies, fins a trobar-se al mig, fondre's en un abraç i després separar-se. Vale? Va ser la seva separació. És a dir, el mateix camí, fer el mateix camí, però en sentits oposats. Vale? És algo molt dramàtic, perquè tu te trobes en ell, te trobes o en ella, t'abraces i saps que te separaràs i continues fent el teu camí, però des d'un dramatisme pur que després van estar molts anys sense veure'ls. O sigui, van com a... diuen que van firmar un contracte que no es podien veure. Vale? Això és posar-se el límit. Una persona que l'estimes o l'ha estimat, posar-se el límit. Després hi ha una altra peça, que no sé si la vaig passar, que és que estan sentats sentats davant de l'altre. Aquest és, perdó, Jaume, aquest és Ulai. Este és Ulai. Este va ser la seva parella durant un moment, durant un temps de la seva vida. Els dos van fer peces conjuntament, però quan se van separar, doncs van deixar, i un va fer per la seva banda, l'altre per la seva banda. I ella va fer una performance al MoMA, el Museu of Modern Art de Nova York, en què es va sentar, perquè tu quan vas a un museu sempre vas a mirar una peça d'art, una escultura, el que sigui. I ella es va presentar com a peça i invitava als espectadors que s'assentessin davant d'ella. I quan ella va aixecar el cap, va veure en ell, que feia 15 anys que no el veia. I si busqueu el vídeo, veureu com estan sentats davant d'ells i comencen a plorar els dos. Però és, o sigui, és desastrós, és titànic, com si fiquin a plorar. I a més, si saps que la seva ruptura va ser així, va ser com un esforç, perquè les ruptures són això, són un esforç. I si no passes el dol, i si no passes tot això, no són ruptures. Exacte. I llavors, això es fica, hi ha els límits del cos, també va fer una peça que es ficava un ganivet, saps? I s'anava tallant perquè s'equivocava. Hi ha els límits del teu cos, o el dolor, o la vergonya, sinó, hòstia, el teu cor, ficar-ho al límit. Això és terrorífic. Terrorífic. Aquestes obres que hem vist i de les que m'has estat parlant ara, Jaume, diries que són de les més importants que ha fet Marina? Esta que estàs veient ara, esta és molt important. Un sostenia l'arc i l'altre sostenia la fletxa. Els dos se necessitaven. Hi havia un que patia més perquè la fletxa apuntava en ella. Claro. Però la decisió era dels dos. Vale? Això també estava ficant al límit la confiança, la fe, o quan li dius a algú, ei, necessito de la teva ajuda i te tinc en compte, o necessito que me tingues en compte com jo me sento i conto en tu. Si no comptes en ell, si no tingues esta fe en ell, esta peça no es podria fer, i si ell respongués d'una altra manera, ella moriria. És a dir, és una peça que en això les feien conjuntes. També és Ulai aquest d'aquí, eh? També és Ulai, també és Ulai. Bueno, Marina Abramovic, l'àvia, doncs, no? També l'àvia de la performance. De la performance, sí, sí. Totes les performances tenen un sentit estètic, és a dir, no és que passa una cosa, sinó després queden, mira, aquí hi ha una instal·lació molt bonica, aquesta és una instal·lació d'objectes que ella es va sotmetre, se va posar en un museu i invitava a la gent que fessin el que volguessin en ella, en estos d'això. Estava sotmetent el poder a l'espectador. I l'espectador doncs, primer va començar com un joc i la pintaven i li tiraven sabó o en pintallavis o li marcaven coses, fins que algú va agafar una cuchilla i va començar això. Inclús hi havia una pistola cargada. El moment que una persona va agafar una pistola cargada i li va ficar al coll... Fotut. És, o sigui, més al límit que això. I d'esta peça n'hi dia que l'objecte era ella. Tot i que hi ha una taula de molts objectes, l'objecte era ella. Les performances serveixen per això, per a fer reflexionar, per a comunicar coses que potser des d'una pintura, des d'una fotografia o alguna cosa així no podríem fer. Ella avui en dia és una artista molt, molt, molt reconeguda. Jo per això l'he portat avui, perquè crec que era important, primer que tot, valorar la performance, que a vegades diuen, bueno, fan una performance, és una miqueta raro, se despullaran i faran quatre coses, no? No, no, les performances poden tindre un nivell de profunditat i de gravetat
impressionant. I ella, doncs, n'és un exemple, n'hi té molts. En esta, per exemple, se passaven cridant, no? una agressió lingüística, una agressió ambiental de cridar-se uns als altres. Uh-huh. És el que no hauríem de fer, no? Cridar-nos uh-huh. i tractar-nos bé. Sí. Bueno, diversitat de gent, com hi ha diversitat de gent, hi ha diversitat de performances, també. Sí, no? Sí, sí. Això sí, consisteix sí. també en l'art. Sí, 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 hi ha diversitats de maneres de representar l'art i de cada un de les performances, doncs n'hi ha mil. Jaume, passem a aquesta segona part de la secció d'avui. Li demanarem a Antonio, que gràcies Antonio, també t'ho he de dir, per la feina feta amb fotos, eh? Moltes gràcies. Ara Antonio ens fica imatges de l'exposició de Deltaica i Valenta, que és una exposició que es pot veure actualment a la Sala del Tart a Deltebre, que tracta, bueno, fa un homenatge, no, sí, sí. A la dona pagesa. Sí. Jaume, explica'ns a càrrec de qui és aquesta exposició i bueno, i què hi podem veure. Això és fascinant. Això tindria que estar a Madrid, tindria que estar a Màlaga, tindria que estar a San Francisco i tindria que estar a París. I està a Deltebre. I no m'en donarem compte del que tenim aquí de les Terres de l'Ebre. Per això vinim a defensar això. Uh-huh. Aquesta exposició és impressionant. Aquí hi ha un treball, no només de la persona que l'ha dissenyat, la comissaria, l'ha conduït, o algo, que és Joan Salvador, que ja l'han presentat sí. algunes vegades aquí, sinó perquè ha treballat en comunitat. L'art és per treballar-lo en comunitat. L'art ha de tindre una incidència al lloc on està. No podem estar parlant de coses que passen a l'altre punt del món. Hem de parlar de coses que ens passen a prop. I ell està parlant en les dones del poble, uh-huh. les dones del poble, les que cusen, les que porten els davantals, les que fan labors, les que fan patchwork, les que han fet els cistells, les que han treballat el camp, ¿vale? Com a honorar, no? Fer un donanatge a aquestes dones que tenim sempre al voltant, i per no tindre unes professions, diguéssim, determinades o classificades, resulta que la seva feina, perquè és una feina igual que han fet, ha estat com a subordinada a aquestes professions que tenen una monetització. Però la feina que han fet elles és molt important. Llavors, Joan Salvador captura aquestes feines que han fet elles i les representa en una exposició de davantals, cistells, instal·lacions. És magnífica. Uh-huh. Exposició que, escolta, es pot veure fins al dia 15 d'octubre, sí. és a dir, dissabte, aquest dissabte. Això hem de córrer. Claro. Però el cas és que el dia 15 és el dia de la dona, és el dia internacional de les dones pageses, de les dones del món rural. Per tant, escolta, que bé poder commemorar aquest dia aquí a les Terres de l'Ebre i anant a veure una exposició com aquesta. Sí, seria molt bo. I una altra de les coses de les que volies parlar, Jaume, l'última ja, perquè se'ns està acabant el temps, és d'un esdeveniment que se celebra la setmana vinent, si no recordo malament, el Rijijiu. El Rijijiu. És supercuriós. Què és el Rijijiu? És un festival. Rijijiu ja és... sembla a risa, no? Uh-huh. A Rijijiu, no? Però en veritat és un crit que es feien entre masies les dones de la plana de Santa Bàrbara, uh-huh. poble de les xiques guapes, no? Ma mare és d'allí. Ah, mira. I hi ha dos comissàries, que són Tora i Diana, que han creat un festival per honrar també, no? El treball de les dones, la societat, com vivien en comunitat o així. I en fan tallers per a dones, taller de circ, ne fan instal·lacions, ne fan exposicions, fan concerts, fan conferències, és molt divertit. I a més ho fan no des de la pena de oh, és que mos ha passat això, sinó des de l'alegria, de xalar. I hi ha moltes activitats i jo voldria que la gent anés per això. És que mos estan passant coses tan xules. Que no les veiem. He anat estos dies a Corbera d'Ebre, a Batea, he anat a veure coses tan xules que es fan, que a mi és que me sap mal que... Bueno, hi ha gent a tots els puestos, però que no pugui conèixer més gent, perquè és que tenim tantes coses aquí al territori, que jo és que vindria cada dia a explicar-te coses. I ho hem de saber valorar, perquè encara hi ha gent que a vegades se queixa de que sí, no es fa res. Que em truquen a mi, Exacte. A mi. O que et diguin a surt de casa, també, que també, allà està tot. També. Sí. Pues gràcies a Jaume Vidal per aquesta secció. Ens veiem a les properes. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres continuem el programa, anem a conèixer també més propostes que ofereix el territori els propers dies.
Continuem el programa d'avui parlant d'una proposta que us ofereix el territori durant els propers dies, concretament per la setmana que ve i concretament serà a la capital del Baix Ebre, a Tortosa, perquè se celebra la 7a edició de Festast. En parlem de tot plegat amb Cisco Pepió, ell és regidor de promoció econòmica i turisme de l'Ajuntament de Tortosa. Benvingut, Cisco, al plató del districte. Moltes gràcies. Un Festast que es recupera després de 3 anys, en aquest cas, no, perquè des de l'última edició que es va fer, perquè Festast és un esdeveniment que es fa de manera bianual. Correcte. Per tant, l'última edició que es va fer va ser el 2019, tocava el 21, però bueno, per temes que tothom ja... Que sabem, ja, no? Ja sabem, no es va poder celebrar, enguany ja sí que se celebra. Com van aquests preparatius? Bé, portem ja bastants mesos preparant aquesta renovada edició de Festast, com molt bé dius tu, doncs és després de 3 anys de no haver-se fet, tot i que és una edició bianual, este ben firal, doncs bueno, han preparat un Festast que, tot i poder tindre ingredients molt iguals als d'edicions anteriors, sí que és veritat que han volgut injectar, com si diguéssim, noves activitats per a potenciar-lo. Jo tinc el convenciment de que és una de les fires referents a nivell alimentari, a nivell de gastronòmic i de restauració del territori. Penseu que comptem amb gent del sud de Catalunya, del nord de Castelló. I bé, aquest any hem pogut assolir una xifra mai tinguda de quasi 85 empreses que exposaran els seus productes i, òbviament, doncs, en moltes ganes de donar el tret de sortida el pròxim divendres 24. És una fira, no?, que té com dues parts, diguéssim, una oberta ja al públic i una altra ja que és una part més professional, no?, dedicada més als professionals. Explica'ns. Sí, òbviament, tot event firal té un component de professionalització, òbviament és un event firal per a que els professionals que venen puguen generar negoci, que puguen generar interacció entre altres professionals del sector, però tampoc no podem obviar la part lúdica. No? Aquest any hi haurà 4 espais clarament diferenciats quan ens vinguin a visitar al Palau Firal, a Festast. Un és l'espai tradicional, Show Cooking, on s'aplegaran més de 20 cuiners i xefs de tot el territori. L'altre dia sumàvem més de 10 estrelles Michelin que estaran cuinant i mostrant com elaborar plats en productes de quilòmetre zero, en productes del territori. No? Pensem que som una zona molt important en productes, doncs, lo cítric, l'oli, el marís, la carn, i es tracta d'elaborar aquests plats, ensenyar a la gent com elaborar aquests plats a través d'aquests productes. Aquesta àrea de show cooking que ja està molt consolidada. Tindrem un espai molt potent de DO Terra Alta, on ens vindran a fer una exposició, venda, degustacions dels seus productes, quasi 300 metres de superfície que es ficaran a la seva disposició per a que tots els sellers de la DO Terra Alta puguen vindre. Després estarà l'espai pròpiament expositiu, que ja t'he dit, doncs, que estem al voltant de 85 expositors que vindran a mostrar els seus productes o els seus serveis. I després hi haurà un espai de degustació molt potent, on allí tots aquells expositors que vulguin donar o ficar a la venda les seues degustacions poder generar aquest espai, que també estaria combinat en un espai artístic lúdic per amenitzar aquestes tardes de la fira. Un privilegi, no?, tindre més de 10 estrelles en aquesta fira aquí a Tortosa, o què? Sí, efectivament, o sigui, pensa que comptem ja en els 4 cuiners d'aquí del territori que tenen estrella Michelin, més altres cuiners que ens venen de Barcelona, de Salou, perquè pensem també que aquesta edició de Festast, respecte a les altres edicions, és diferent en tant en quant des del 21 fins al 24 fem Festast, però a partir del 24 al 25 se muta en un altre event firal ja molt més professionalitzat, que és GastroEbre, on està molt enfocat també per a professionals del món de la restauració, on allí doncs, la temàtica principal serà els postres, no?, la reposteria. Per tant, jo penso que és un conjunt d'activitats entre Festast i GastroEbre que seran ideals per a tot aquell sector de la restauració o per al sector de l'alimentació del nostre territori. Quanta gent pot passar per Festast? Jo, fent una xifra aproximada, jo penso que entre els 30.000 visitants els podem arribar a tindre perquè a tothom li agrada, no?, aquestes fires gastronòmiques, alimentàries, on se posa de relleu el nostre patrimoni culinari, el nostre patrimoni de productes,
I si això estany ho mesclem en un component artístic, doncs jo penso que pot ser aquella conjugació perfecta, doncs, per a tindre un event firal referent. Més de 30.000 persones, entenc que vingudes no només de Terres de l'Ebre. Correcte, sí, evidentment se fan les corresponents campanyes, doncs, per a que la gent de territoris que no siguin ja Terres de l'Ebre puguem vindre, perquè òbviament aquí a Terres de l'Ebre tots coneixem, no?, el producte que tenim, però també el que volem donar a conèixer és, com t'he dit, a la gent de Tarragona, a la gent d'Aragó, a la gent de València, que també puguem vindre a conèixer el nostre producte i se'n facin ressò quan els seus professionals. Doncs moltes gràcies, Cisco Pepió, regidor de promoció econòmica i turisme de l'Ajuntament de Tortosa. Esperem que passi bona fira. Pues moltes gràcies a vosaltres per invitar-vos i ja te l'ho he dit, esperem que tots mos vinguésseu a visitar. Gràcies. Nosaltres continuem el programa. Anem a parlar ara d'una altra de les propostes que ofereix el territori durant els propers dies. Continuem el programa d'avui, en aquest cas també oferint-vos una proposta d'un esdeveniment que se celebrarà al territori aquest cap de setmana, concretament a Ulldecona, perquè enguany gastronomia, artesania i comerç seran els protagonistes de la Fira de Sant Lluc. En parlem amb Mònica Fabra, regidora de Fires d'Ulldecona, i amb Carme Fernández, també tècnica de turisme d'Ulldecona. Benvingudes a totes dues al bon plató dia, del districte. 15 i 16 d'octubre, aquest cap de setmana, tothom cap a Ulldecona per participar, no?, en aquesta fira, la Fira de Sant Lluc. En què consisteix aquesta fira? Bueno, la Fira de Sant Lluc és una fira que té una antiguitat ja de 31 anys. Va començar, la primera fira es va fer el 2000... Esperat un segon... Sí, 31 anys, no m'equivoco. És que estava pensant que m'equivocava, que pensava que em deixava algun any. Bueno, la fira va començar en una fira multisectorial, on hi havia maquinària agrària i cotxes i tot un sector molt diferent de com ara la coneixem. I a partir del 2009 ja va ser la fira tal com és ara. És una fira multisectorial, bueno, enfocada a gastronomia, artesania i comerç, com molt bé tu has dit, i en una ubicació molt diferent d'on va començar. Ara la tenim ubicada a tot el carrer Major i, bueno, en un principi pareix que la fórmula comença a ser un èxit ja. Aquest canvi el 2009, si no vaig malament. Sí, el 2009. Aquest, bueno, un canvi que es va donar per diferents motius. Bueno, perquè la fira tal com la teníem va arribar un moment que no era viable, no era una fira atraient, i llavors va ser quan se li va intentar donar la volta. Reformular les coses, va haver de tant en tant, de fet, un reformulament, no, que va haver, perquè si no recordo abans comentàveu que la fira de l'edició de l'any passat va tindre una gran afluència de públic. De quantes persones estaríem parlant? No sé si exactament vam arribar... No vam comptabilitzar-ho perquè és molt difícil. És molt difícil. Quan l'entrada és lliure, claro, que és un recinte... Sí. Però bueno, l'ambient se notava. Però sí, la veritat és que va ser un èxit rotund. Nosaltres a l'estand de turisme, com ja va ser habitual, tots els anys fem tot un seguit de degustacions, cada horeta aproximadament. Enguany són 12 els establiments que ens col·laboren, entre bars, restaurants, Ulldecona i barris, i altres establiments que es dediquen a l'alimentació. I l'any passat van servir més de 1.000 racions, enguany han preparat ja alguna més, i bueno, i sí, la veritat és que hi ha molta afluència i esperem que enguany pues, també. Clar. També, no? Sí. I bueno, més després potser també de... Bueno, l'any passat encara potser hi havia el tema Covid. L'any passat ja va ser així bastant... Nosaltres vam donar com a tret de sortida, com aquí que diu, la postpandèmia, això se va notar molt, en que la gent pues, teníem ja ganes, bueno, de sortir, ja ho sabeu, no? De sortir al carrer. I bueno, ja esperem que ara, tot i que ja està més normalitzat, no? Pues, i que la gent continuï tenint ganes, no? I continuï venint a gaudir des de fira, com ja hem quedat, que era pues, així, no? Pues, comerç, gastronomia, alimentació, gastronomia... Sí. És una fira, bueno, de fet, dividida en diferents parts, no? Una zona de tasts i demostracions de cuina, per una banda, després una zona de degustacions i expositors i tallers i activitats. Una fira, per tant, supercompleta i per a tots els públics, no? També una mica. La veritat és que sí, perquè a més està molt enfocada també de cara al jovent i de cara als nens petits, sobretot, perquè hi ha tot un seguit de tallers
que durant tot el funcionament de la fira s'aniran fent activitats per ells, inclús hi ha una activitat en la gent gran, que vull, bueno, els hi ensenyen els jocs populars de tota la vida, per aquelles coses que no es perguen, i la veritat és que és per a tots els públics, vull dir, intentem que la programació abarque totes les edats, perquè tothom s'hi pugui sentir inclús. La fira, el que dèiem, quatre zones. Primer que tot, la zona de tas i de demostracions de cuina. Sí, com... Sí. Bueno, en què consisteix, Carme? Ara t'adelantaves. Sí, m'adelantava ja. Perfecte. En què consisteix i què s'hi veurà? No? Sí, doncs mira, enguany, la veritat és que és un espai, recreem el que és la Casa de Cultura, que està situada, per la gent que no ho conegui, davant mateix de l'Ajuntament, al mateix carrer Major, pues, sempre condicionem una cuina, llavors pues, convidem tant a gent del municipi com a gent de fora, però sempre pues, en la temàtica, no?, del món de la restauració, no?, i de l'alimentació, pues, això, els convidem a que vinguin a fer tallers, a fer xerrades, a fer demostracions. I bueno, pues, la veritat és que sempre estem contents, no?, de la gent que ens ve. I enguany, pues, bueno, tenim quatre activitats, quatre tallers. El primer seria el dissabte, a les 11:30 del matí, mos ve la Cinta Benet de Xocolata Creó. La veritat és que ja feia 2 o 3 anys que li anàvem detrás, bueno, ja sabem que són una gent que està molt ocupats, per sort, i per nosaltres pues, és tot un honor, no?, poder-la convidar. La Cinta va dir que mos faria uns panellets molt diferents, vale? Diu, jo vull fer uns panellets novedosos, evidentment el producte que és d'ells, no? No? Producte d'ells, el xocolata és tan meravellós com és el Creó, i diu, els faré així diferents, per a sortir una miqueta de lo que és el típic panellet, vale? I després pues, també mos prepararà unes dolces, unes postres, per a fer front, pues, bueno, per a sorprendre, no?, a la nostra gent en aquestes dates que s'aproximen com són les festes de Nadal i Reis. Dic que els tallers tenen un preu únic de 10 euros cadascun, vale? Que se poden apuntar a través de turismoidocona.cat/Sant Lluc, allí dintre trobaran tota la programació de la fira i també trobaran pues, el link on poden comprar les entrades. Són entrades limitades i estan bastant plens els tallers, tot i que encara en queda alguna, per tant pues, bueno, fem, no?, una crida a la gent, no?, perquè la veritat és que seran bastant interessants, creiem. Després, el dissabte a les 6 de la tarda, també ens fa molt de goig dir que dos germans, Rafael i Adrià Aguilera, que ells són de la pastelleria Caljan de Torredembarra, i van guanyar l'any passat el premi al panetone, el millor panetone artesà de xocolata. I la veritat és que també ens fa un goig terrible que vinguin, va fer el contacte a la regidora i en seguida ens pues, van dir que sí, que estaven, no?, encantats de vindre. I ens ensenyaran, bueno, jo no crec que ens ensenyen, evidentment, com lo fan, el secret, tal qual, no? El secret, crec que no, però sí que ells ens diuen que la massa mare la conserven durant l'any, que ens expliquen una miqueta aquesta tècnica, i després, pues, molt important, també pues, lo podrem degustar, i això, bueno, i jo no, però la regidora que ha tingut el plaer de provar-lo, pues, bueno, està bé. És algo exquisit, per tant també val la pena, jo crec que ens sorprendrà. I després el diumenge a les 11:30 del matí, també ens fa especial il·lusió, ens ve la Vanessa Bustos, ella és una noia de la Sénia, és una jove cuinera que també es dedica al món de la docència en aquest aspecte, i ella treballa tot producte de proximitat. Ella fa tot un seguit de plats, de tapes i d'elaboracions saludables en producte quilòmetre zero. I llavors doncs, ens vol fer això, ens vol fer un seguit de platerets per a pues, bueno, demostrar-nos que en el producte de temporada, que en aquest producte de proximitat i del terreny, i de manera sana i saludable, se poden fer autèntiques virgueries, com ella mateixa diu, i després també les provarem, que això també sempre és interessant. I ja després, per acabar, dic que de tarda, a les 6 de la tarda, hi haurà una xerrada també molt interessant, a més us fa especial il·lusió perquè la fa un jove faldut, un jove cuiner com és Josep Queralt Sales. Ell és el cap de cuina del restaurant Can Bosch d'Estrella Michelin de Cambrils, i mos farà també, mos explicarà com, des de que, com surt la idea d'un menú en un restaurant d'aquestes característiques i com s'elabora, no?, com se configura. I llavors mos farà pues, també uns petits tastets
d'això, i la veritat és que ens fa especial il·lusió perquè, a més, Ulldecona és una terra, bueno, la veritat és que destaquem en moltes disciplines, però en la cuina, últimament sí. Cada cop més és més el jovent que s'hi dedica i que estudia i es dedica ja professionalment, i ens fa també especial il·lusió, no, de poder-los sempre convidar, perquè sempre intentem que hi hagi algú d'ells presents en aquesta fira, i ja dic, i a més és una activitat gratuïta, esperem a tothom, la gent no fa falta que s'apunte en aquest cas, i bueno, i no res convidar perquè, bueno, com ja has vist, claro, creiem que està molt xulo. Bé. Panellets, panetones, sí. Productes de temporada... Sí, bueno, escolta, hi ha una miqueta de ja tot. Ja va bé per preparar, sí. Per preparar castanyada, sí, tot això. Sí, sí, sí. Continuem també a, pel que fa a la zona de degustacions. Sí. Més de 10 professionals, eh? Sí, una miqueta, com ja comentava abans, que han guanyat 12, cada tres quarts, cada hora hi ha una degustació. També la gent treballa, cada vegada més treballem en producte local, en producte de temporada, vale? I després, doncs, bueno, val a dir que els tíquets també se poden adquirir allí, el que és el mateix estand de turisme. El preu del tíquet són 3 euros, aquí entra el que és la tapa i entra una beguda que és o cerveseta o aigua, o vi de la Deo Terra Alta, que en aquest cas enguany pues, provarem un primícia, que de fet crec que el blanc, crec que recordava guanyar l'any passat també un premi. Sempre intentem tindre vins diferents, però sí que vins d'aquí del terreno, no? Claro. I així per donar una miqueta cobertura a tothom, i també, pues, bueno, i a veure, el que diem, l'any passat ja van servir moltes racions, i esperem enguany pues, que també el temps acompanyi, i perquè llavors, pues, claro, evidentment, és molt diferent, no, el resultat quan fa bo. I tant. Sí, tant. I també, perdona, sí, que me deixava de dir que les mestres de casa, el diumenge a les 6 de la tarda, i també a lo que és l'estand de turisme, faran lo que és un concurs d'alloli. I bueno, que llavors la gent veia l'estand de turisme, s'apunta per participar, i també hi ha premis també en productes de proximitat i en garrafetes d'oli, el premi també està xulós. Està força bé. Sí. També hi ha zona d'expositors. Aquesta fira. Enguany, aquest any, comptem en una seixantena d'expositors. Normalment els distribuïm el que és el primer sector del carrer Major, està la gastronomia, perquè és el que envolta on se fan els tastos i les demostracions, i és d'on està ubicat l'Ajuntament, està la plaça de l'Església. A la plaça de l'Església també hi haurà un parell o tres de parades, perquè tindrem demostracions d'artesans que ens estaran durant tot el dia treballant la llata i altres coses, bueno, doncs perquè la gent pugui veure com se treballava abans. I una volta passada a la plaça de l'Església fins a l'altra plaça, la plaça Sales i Ferrer, allí hi haurà tot el que és artesania i comerç. O sigui que de fet tot, pràcticament està tot ple. Perfecte. Per anar acabant, que ja se'ns està acabant el temps, destacat i també, no, que altres activitats que s'hi faran, la 39a trobada de corals de la tardor, també és una fira que coincideix amb les Jornades Europees del Patrimoni, i que també es farà la presentació d'un poemari. Sí, també se farà l'entrega del concurs de narrativa, que és un concurs que organitzem cada any el grup de dones. També es fa l'entrega, s'aprofita este fin de setmana. Bueno, la veritat és que hi ha molts actes i moltes activitats, i trobem, bueno, la gent que entre, com ja hem dit abans, a la web. A la pàgina web. A la pàgina web, que trobaran absolutament tot el programa, perquè clar, no tenim temps, i si l'hem de llegir tot, la veritat és que... Claro, si hem de llegir totes les programacions, faríem 20 districtes al dia. Sí, que quasi... Som un poble que les entitats ens col·laboren molt entre els actes que s'organitzen. Sí. La banda de música fa la recollida dels músics, també s'aprofita este cap de setmana, els gegants... hi ha moltes activitats paral·leles a la fira, o sigui que de fet val la pena que la gent vingui, perquè a part de menjar bé, de poder comprar, podrà gaudir d'una quantitat d'activitats que se fa difícil triar. Per tant, acabem igual que comencem l'entrevista. Tothom cap a Ulldecona. Tothom cap a Ulldecona, no pot faltar ningú. Allí estarem, esperant-los. Gràcies, Mònica Fabra, regidora de Fires d'Ulldecona, i a tu també, Carme Fernández, tècnica de turisme. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Nosaltres, abans de continuar el programa, anem a veure quins són els consells de la Diputació de Tarragona. Els incendis forestals, cada cop més freqüents i més devastadors, ens recorden cada estiu que el bosc és un polvorí descontrolat
a grans extensions del país. Convertir el manteniment forestal en una activitat sostenible, rendible tant des del punt de vista econòmic com mediambiental, és un gran desafiament per a les administracions. El creixement de la massa forestal s'ha convertit en un greu problema per a municipis amb zona boscosa. Administracions i propietaris privats col·laboren en un projecte pilot per delimitar pastures. La Diputació ha subvencionat el tancament perimetral de 6 hectàrees perquè hi pasturin rucs. Els animals netegen el sotabosc d'una àrea estratègica per lluitar contra grans incendis. El projecte es fa efectiu a través d'unes subvencions de Diputació que otorga Medi Ambient i amb aquestes subvencions que gràcies, podem dir, als propietaris del Mas de Capcí, que són qui ens deixen l'espai per poder-ho fer, fem uns tancats perimetrals, en els quals, en aquest cas hi ha rucs, però poden haver altres animals, perquè al final són ramats, que el que fan és baixar la càrrega de combustible, i molt important també pels ajuntaments, perquè també ens delimiten les zones, per exemple, d'incendis, en el qual que si et ve un incendi, doncs tens un espai protegit. Joan Sadó és l'impulsor d'un refugi per a rucs a la muntanya. Ha acollit més de 20 animals abandonats que avui gaudeixen d'una segona oportunitat pasturant en semi-llibertat. La importància de tindre-ho delimitat és perquè és fàcil per nosaltres, per tindre un recompte, fàcil pel consorci, per acotar àrees que són estratègiques a nivell d'incendis forestals. I bueno, ja ho veieu, d'aquesta manera pues, també, si algú que no està, algun animal no està bé i això, pues, l'intentem curar i això. El Mas de Capcí és una àrea estratègica per parar grans incendis forestals que vagin de cara al mar. L'èxit d'una prova pilot com aquesta només és possible si hi ha treball d'equip. Les iniciatives com aquestes, aquest pla pilot de prevenció d'incendis i integrar biodiversitat, juguem molt fàcilment amb tots els actors, la propietat forestal, l'Ajuntament i la Diputació de Tarragona. Sumem tots esforços per fer possible aquestes mesures de prevenció d'incendis forestals. Evitar grans incendis forestals depèn, en bona mesura, de l'èxit d'aquest tipus d'iniciatives de prevenció i d'una bona gestió forestal, tot respectant l'equilibri natural. La Diputació suma. Últims minuts de programa i xalarem molt perquè tenim aquí amb nosaltres a David Benito. Bona nit. Què tal, David? Molt bones. Bé, com aquí estàs? Estem... Pues mira, cansat. Molt cansat de tot el molt dia. Molt cansat de tot el dia, mira les ojeres que tinc. Bueno, això és senyal de que treballem, sí, i que treballem i que ho fem bé i que sí, estem sí, concentrats treballant i perquè ho volem fer molt bé. Exacte. Sí, David. A més, esta nit toca clar, isla. Clar, no hauria d'estar aquí. Hauria d'estar mirant la isla. Mirant la isla, sí. Perquè ara s'està fent la isla de les estacions. Sí, bueno, escolta, però ho recuperarem a la carta. Sí, que nosaltres som molt de mirar les coses a la carta, perquè com que sempre estem treballant, no podem mirar les coses. No tenim horaris de persona, tu. Claro, bueno, no passa res. No passa res. Estan fent la isla, però la cosa és que nosaltres també parlarem de Isla de las Tentaciones. Estem fent aquí el debate de la isla. Exacte, el debate de la isla. Sí. Tu també en vas fer molts de debates d'isla perquè te'n vas anar a veure als joves que tenim aquí a les Terres de l'Ebre, a la universitat, i què els vas preguntar, David? Pues l'equip de Matí i Mañana de 21 Ràdio vam agafar càmera i micro en mà i vam anar a la universitat, com tu dius, a preguntar que si miren la Isla de las Tentaciones i que si anirien, quins límits hi posarien a la seva parella. Pues escolta, a mi me sembla molt interessant saber l'opinió de gent que no sigui de la Isla de las Tentaciones. Anem a veure. Anem a veure aquest vídeo que va fer David amb l'equip de 21 Ràdio.
Ai, la Isla de las Tentaciones, este programa que tant mos agrada, però si vosaltres anéssiu a la Isla de las Tentaciones, quins límits li posaríeu a la vostra parella? Avui estem aquí a la Universitat Rovira i Virgili de Tortosa. Anem a descobrir quins límits hi posaríem? Aquí tenim gent que mira la Isla de las Tentaciones. Com us llamais? Laura. Laura. Iciar. Veis la Isla de las Tentaciones? Visteis el capítulo de ayer? Sí, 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 lo vimos, lo vimos. No sé si vosaltres aniríeu a la Isla de las Tentaciones, si tinguéssiu parella, vos plantejaríeu anar? No, en parella no, de soltera sí. Sí, tu aniries de tentadora. Sí, sí, sí. I tu aniries a la Isla de las Tentaciones? Sí, pots fingir que tens una parella i pots anar allí. Pues de tentadora, sí, la verdad es que sí. Pero de pareja no, ni de coña. De pareja no, de pareja ni de coña no. ¿No llevaríais a vuestra pareja allí? No, porque es... No, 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 sería... Yo me muero, vamos. A mí me da algo. Es ir a pecar, 100%. De soltero como mol. ¿Por qué? Porque en parella... No. ¿Crees que sería perillós portar la teva parella a la Isla de las Tentaciones? Sí, es jugársela. Has dicho que irías de tentadora. Irías al máximo con esa persona, ¿no? A ver, es que también es un poco contradictorio porque vas allí a pasártelo bien, pero es que sabes que tienes novia. A mí ese rollo como que tampoco me va. Pero bueno, la gente que vaya ahí yo lo respeto, que haga lo que quiera, ¿sabes? Nadie entra donde no le dejan entrar. Opino lo mismo, o sea, te daría un poco de cosa eso de, vale, estoy con alguien que tiene pareja, que no le están viendo, que no sé, da un poco de cosa, pero... ¿A la Isla de las Tentaciones aniríeu? No. Per què? Perquè no és necessari, trobo. Reforçar la relació no es fa així, crec. No, no, jo igual. Jo crec que no. I en tot cas, bueno, ara mateix tinc parella i crec que és molt perillós. O sigui, et fiquen en un ambient molt... O sigui, que és molt obvi que acabaràs fent alguna cosa que no desitges ni t'esperes abans d'entrar. O sigui, et fiquen en un ambient, en una illa, estan de vacances, amb persones que et tenten, sense veure la teva parella. Al principi la pots trobar a faltar, però després no acabes sabent què està passant i a més et donen una influència i imatges dolentes d'ell, que són trossets molt curts i que no acabes veient la veritat. Heu dit que no aniríeu a la Isla de las Tentaciones, la vostra parella, però aniríeu com a tentadores? No. No, no me renta. No, no, jo trobo que tampoc. Perquè tot el que és el tema este de la fama no... No, no. Bueno, tinc parella, però no aniria perquè considero que és una falta de respecte, no el simple fet de que no facis res, sinó anar allà i veure com estan tontejant amb la teva parella, no sé, no m'agrada. Sí, imagina't que vas a la Isla de las Tentaciones, quins límits li posaries a la teva parella? Hem vist que aquest any pues, són molt suaus, no? Carícies i tot això, tu quins límits li posaries a la teva parella? Bueno, que no passi d'una amistat. I a partir de més ja seria, trobo, que cruza el límit. Per exemple, una carícia ja trobaries que és un límit. Sí, seria cruzar una mica la ratlla. Jo crec que després de veure l'experiència d'ells, que han ficat uns límits molt, o sigui, molt fàcils de passar, jo ficaria límits més grossos, per exemple, un petó a la boca, caslin i follar, tipus així, perquè... Ells, per exemple, ara hi ha una llum que encara no s'ha encès i no saben de qui és. Aleshores, jo tindria claríssim que és la de la meva parella perquè és molt difícil que el primer capítol ja la liï molt. Pues jo trobo que el límit que li posaria seria algo sentimental, que s'obrís les seues emocions en algú més que qualsevol cosa física, la veritat. En quant els límits són molt baixos, eh? Són carícies, estar una mica més com més romàntics, però hi ha gent que en altres edicions pues, directament era o petons o sexe. És que depèn també de la complicitat que tingui l'altra persona. Ja no és tant besit o converses, sinó la complicitat o... No sé, al final lo coneixo jo. Pues a ver, yo creo que ahí podrías poner un límite rollo acostarse o besarse, pero yo creo que ahí con que bailen cerca de alguien te tiene que molestar. O sea, te tiene que molestar cualquier cosa. Pero sí, lo mío en plan top sería besarse, dejar... Mimitos, ¿sabes? Yo creo que es más mimitos a que se besen o se acuesten, yo creo que sería peor. Pero sí, esas tres cosas sobre todo. Pienso igual, porque incluso tipo darse mimos y demás como algo más íntimo, ¿sabes? Entonces puede picar un poco más. O sea, peor una caricia que un beso. Sí, es peor estar en la cama dándose mimitos que menearle el culo a alguien, ¿sabes?
me parece peor. Sí, jo què sé. En el moment que veig que la meva parella pues, fa coses que els dos hem parlat que no hauríem de fer, pues ja seria com, bueno, pues ho deixem, no? Home, fos de tot. No, no li deixaries fer res? Res. Ni una carícia, ni, ser, ni parlar amb una tia? Zero. Ni parlar? Zero. No, no, no. I tu quins límits li posaries? Jo confiaria en ella, però claro, no te pots fiar molt, perquè te la poden pegar. Jo a partir d'un petó. Un petó? Sí, o sigui, poden ballar, poden banyar-se al jacuzzi, la piscina... Per mi la falta de respecte començaria per al petó. Una carícia la pots fer a un amic, però realment si entres allí d'amics tampoc és que ne tingues. Entonces, no sé, és una mica... No sé, depenent. Depèn del plan. Sí. Jo que en el moment que es donés un petó amb una altra persona o es fiqués al llit, els llocs, jo no soc gelosa, aleshores els llocs em donen una mica igual, però el simple fet de tontejar o un petó o tal sí que molestaria una mica. Ja veieu, la gent molt fan de l'Isla de les Tentaciones, però realment, a l'hora de la veritat, quasi ningú aniria a concursar en este programa. Els límits són molt baixos. No sé, jo aquí crec que no hi haurà Isla de les Tentaciones, però si hi hagués Isla de les Tentaciones, a quin lloc de les Terres de l'Ebre el faríem? Bueno, déu-n'hi-do, no? Quines respostes. Quines respostes. Déu-n'hi-do. No sé, ara t'ho pregunto jo a tu. Tu aniries a l'Isla de les Tentaciones? Pues mira, jo a Jordi, que és la meva parella, sempre, i jo li he proposat més d'una vegada. Has proposat d'anar? De fer el càsting? Anem. Bueno, a veure, jo no acabaria fent el càsting, segurament. Bueno, ja no entro perquè no compleixo jo els estaments de persona de concursant de l'Isla de les Tentaciones. Polioperada. Jo, exacte, jo operada no tinc res, per sort. I tampoc m'interessa operar-me aquestes coses. Per tant, jo no compleixo el perfil de l'isla. Però escolta, jo si el compligués... Hipotèticament aniries. Hipotètic, si jo ja aniria, si el compligués. I tant, jo ja aniria a viure l'experiència. I la teva parella també? Bueno, no sé, això pot ja... Jordi no li agrada aquestes coses. No, no. Però no li agrada per la fama o per què? No, perquè Jordi és molt campechano. Jordi és molt campechano i això de la tele, aquestes coses, no. No li va. No li agrada, no. I si anesses, imagina't que vas, la mateixa pregunta. Quins límits posaries a la teva parella? Què seria allò que fes sonar l'alarma a la teva illa? És que jo trobo que això dels límits... És que jo no li ficaria cap límit. És a dir, és com ara, Jordi i jo estem tenint una... Jordi i jo pues, som parella, Jordi se'n va de festa amb els seus amics. Clar. I jo no li dic, Jordi, no facis això, això i això. No xerris amb cap noia, no xerris... No fico límits, jo a la vida real no fico límits. Home, hi ha gent que sí, que a la vida real li posa límits. Jo no li fico límits. Hem escoltat una noia que... Bueno, sí. Molt jove, i deia que no li deixaria ni parlar amb una altra noia, ja, amb el seu nòvio. Ja. Jo deixo de ficar límits, no? Que faci el que vulgui i el que li apeteixi. I si fa algo que llavors me toque a mi... La moral. O me toque la moral, o me perjudique, o... S'ha de fer alguna cosa, llavors jo li dic, llavors, sí, llavors comuniquem-ho, parlem el que s'hagi de parlar i fem el que s'hagi de fer. Paquetets. Ja està. L'enviaries cap a casa? Home, segurament que sí. Sí, no? Segurament que sí. Però, no sé, jo crec que, a més, aquesta edició de la Isla de les Tentaciones, que, bueno, perquè no, la gent no ho sàpiga, la Isla de les Tentaciones és un programa on te'n vas en la teva parella a posar a prova el teu amor, on a tu et fiquen, si ets un noi, te fiquen rodejat de solteres, i si ets la parella noia, te fiquen rodejat de solters i te tenten, no? I la qüestió és no caure a la tentació en els límits que et posa la parella. En guanyar hi havia límits d'una carícia. Jo crec que... Bueno, depèn de la carícia, escolta. Però molts diuen que es posarien més celosos de la complicitat, de veure que tenen complicitat en una altra persona que no pas fer-se un besito o fer carícies. Veus, i ara... Ara que estic al dia de la isla, sí. Bueno, ara el que estan fent ara no ho estic veient, però per exemple Mario, sí. Jo el veig molt echau pa'lante, però jo ho veig només sexual, una atracció sexual. Bueno, i la seva nòvia també, Tela, sí, en sou sí. les primeres banyes no de... Però això no és complicitat, és atracció sexual pura i dura i ja està. Però en canvi, la nòvia de Samu, que no me recordo com se diu... La Tània? Tània, sí, Tània. En Héctor ha estat tenint molta complicitat. No, allí. Héctor no, és... Algo sí, no algo sí. És... No. Hugo. Hugo. Que era Hugo, algo, Héctor, m'agraden molt els dos noms. Sí. Hugo. Hugo i l'Aula tenen no, molta complicitat. Jo no, allò també veig que és atracció sexual pura i dura i ja està. No sé. I una altra pregunta que els hi feia és que si anessin... No, que si allà van per arreglar realment el seu amor o no, perquè en teoria la gent va allà per a posar a prova el seu amor
i veure si és la parella de la seva vida, però creus que realment van a per anar això o van a per la fama? Jo, per la fama. Per la fama, no? Escolta, tu, per saber si és la parella de la teva vida, no te'n vas a una illa de les Tentaciones. No, però mira, jo tinc uns amics que, bueno, que van dir que ells com a parella, un amic i una amiga, que sí que hi anirien, però que no posarien tampoc cap límit a la persona. Que cadascú faci sí, el que vulgui, sí. Que li apeteixi, però després que apetxuguin les conseqüències. No, el meu amic diu que no, que faci el que vulgui, que l'única condició que li posa és que quan acabi la illa continuï amb mi, però que faci el que vulgui ella. I jo... un parèntesi a la relació. Sí, un parèntesi. Molt bé. Bueno. Mira, un altre plantejament. Clar, però ja no t'agafen, sent així de liberal no t'agafen. Busquen perfils de persones molt geloses que això al final, això seria un debat per a fer, però transmet uns valors de les parelles més aviat tradicionals on els gels i tot això està molt present en lloc de promoure unes relacions més obertes on bueno, pues, diferenciar el que és sexe de l'amor. Mm-hmm. Que bueno, que cada vegada hi ha models més oberts de parelles, però sí, sí. De moment no és el que vam representar en això. La cosa està canviant, no, claro. I després l'altra cosa que dèiem, falta membres del col·lectiu LGTBIQ+, a la Isla de les Tentaciones. Tu creus que ho veurem, això? És complicat. Vaig veure una entrevista del director de la Isla de les Tentaciones on deia que és molt complicat perquè, clar, la cosa fàcil és persones heterosexuals, nois. Lo fiques en moltes noies i al revés, noia en moltes nois. Clar, si fas una edició LGTB que has de ficar, pues, si són una parella de nois, a l'altra illa també has de ficar molts de nois que el puguen tentar i a l'altra també. Llavors és més complicat. Mm-hmm. És més complicat de gestionar, però diuen que ho intentaran. Com sabem, este programa no és original de Telecinco, no el van crear ells, però estan intentant... buscar com incloure-ho tot. I també que estan fent un altre programa a Netflix, jo ja em preparo. Els mateixos creadors de la Isla estan preparant un programa per a Netflix. Oh, mira. Que diu que ens recordarà molt a la Isla de les Tentaciones, però que hi haurà alguna cosa de tecnologia per davant. Per no, mig. No sé. A veure, ja ho trobarem. Ja ho trobarem. David, escolta, se'ns acaba el temps. Molt bé. El proper Remember TV ja li ficarem més salsa també de la Isla. De lo que sigui. De lo que sigui. Aquí estarem. Bueno, doncs moltes gràcies. Gràcies a David, tu. David, bona nit sempre. I escolta. Bona nit. Ara a veure la Isla. Sí, vaig a veure si ho agafo a veure cara. Si ho enganxem. Molt bé. Gràcies. A tu. Ens acomiadem de David i també ens acomiadem de tots vostès. Gràcies per ser-hi. Fins la propera.